La moda ha servit al llarg del temps per a parlar-nos de l'estatus de les persones. Repassar la història de la moda és com revisar el lloc que ocupava la dona en la societat en cada període. D'això anem a parlar esta vesprada gràcies a una exposició que acull la Sala de la Llotja d'Orihuela i es troba la nostra Maria José Pérez. Pues filant la igualtat, no, Mariajo? Filant la igualtat, i això és l'esta mostra que tenim i que anem a visitar l'Aura i que busca fer un poquet un repàs a la història de la moda, però sobretot destacant el paper de la dona, no lluint aquesta moda, sinó també elaborant-la. És un homenatge a les cosidores i a les modistes que han contribuït amb la seva habilitat i amb la seva creativitat a aquesta progressió de la dona. Conforme anava llevant-se peces de roba, anava un poquet també evolucionant el seu pensament. Així tenim dissenys fets per molt recents del segle XXI, de la setmana passada pràcticament, fets a base de Deming, després estan fets per als alumnes de l'Escola d'Arts, després farem un repàs, una ullada enrere, perquè els grans noms de la moda també sempre han sigut masculins, i avui toca reivindicar la figura de la dona en el disseny de moda.